Bueno, qué difícil. Després d'aquest momentazo, no, de la primera part de, del vídeo, de la, bueno, de la part de les Olimpiades, no, de dir com ens emocionem tots i de l'energia que desprèn també el Raül i no, com ens identifiquem, que difícil per mi ara que trencar aquest, aquest ambient tan xulo que s'ha generat. Moltes gràcies a tots per haver estat avui aquí. Em presento perquè crec que hi ha molta gent que encara no, com coneix, no em coneix. Soc l'Anna San Juan, soc educadora social, responsable de la unitat de programes generalistes de la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat. Fa molts anys que comparteixo feina amb el David i amb el Xavi Buscà i amb alguns dels que esteu per aquí. I espero pues, que també en el futur ens, ens puguem anar coneixent i el que més m'agradaria del món és no, els programes generalistes, no, doncs seguir construint intervencions des de l'educació social, l'esport, les biblioteques, els monitors artístics, tots plegats. No? Que això m'agrada el que deia, no? Al final, quan, quan fem coses així, fem coses de Déu. Són coses molt xules. M'han proposat fer aquesta cloenda, però els autèntics protagonistes sou vosaltres, els tècnics esportius de centres penitenciaris i també els interns i les internes, que avui no estan aquí. Avui hem pogut sentir a través dels productes presentats el tarannà d'un equip de treball, el de la COP, disposat a donar servei més enllà del seu rol assignat. Uns professionals apassionats, emprenedors i perseverants que volen i que estan millorant la seva pràctica professional i l'atenció que reben les persones privades de llibertat. Només cal veure la cura amb la que han teixit aquesta jornada, lo maca que ha quedat, lo rodona, que sóc testimoni de, no, de la il·lusió amb la que han estat treballant, no, en aquesta composició. Aquí, si a la sala hi ha alumnes, si també hi ha, sé que hi ha professors, futurs tècnics esportius, espero que hagin pres bona nota. Perquè aquí, aquests professionals, amb el vídeo, amb el seu testimoni, amb la seva feina, estan mostrant i estan construint un model d'atenció d'alta tecnificació. L'esport contribueix directament a la millora d'aquestes conductes de les persones que estan a les presons i millora sobre la comissió de delictes. Si féssim tots més pràctica esportiva, estic segura que tindríem una societat molt millor. Millora l'estrès, millora la impulsivitat, la regulació emocional, el benestar físic, emocional, la salut i un llarg, llarg, etc. Us vull compartir també, a mode de resum, alguns aprenentatges que he extret de la jornada d'avui, coses que s'han dit i que s'haurien d'anar repetint com un mantra. Els Jocs Olímpics és la gran festa de l'esport de les presons. Són un reflex d'un esforç de col·laboració que és la prova d'una gran festa de l'esport. Situar la dona en el centre de l'acció. La pràctica esportiva ajuda a la rehabilitació. L'esport fomenta l'amistat, la socialització, tan necessària en l'entorn penitenciari, en entorns d'aïllament. Hauríem de buscar la manera d'incentivar i de vèncer la mandra. Necessitem que les escoltin i que les entenguin. Les dones necessiten que les escoltin i les entenguin. Estem intentant que amb l'activitat física tinguin una oportunitat. Hem d'intentar acompanyar de manera paulatina cap a una autonomia. Tots i totes han de tenir les mateixes oportunitats. El sistema pot seguir evolucionant molt. Es poden canviar les coses. Tinguem clara la visió i pensem en gran. Visualitzem i anem a construir-ho. L'esport és una eina de transformació. Cal acompanyar i cal motivar també els professionals. Només em queda donar les gràcies per la feina al Centre d'Estudis Jurídics, per l'acompanyament, per la perseverança, per estar sempre present dels petits detalls que no es veuen, a l'equip tècnic de, i a l'INEF per l'espai, per el suport tècnic i per tot allò que queda per venir també de l'àmbit universitari.
I també, com no, els interns i les internes que també que formen part d'aquesta de la nostra feina, que sense ells no tenim tampoc aquest impuls per seguir millorant. I és tot. Seguim treballant, cooperant i compartint per fer més gran el model de les presons catalanes. Moltes gràcies. Em deia l'Oriol que poséssim els companys per fer-se una foto de grup. Moltes gràcies a tots.